Doncs tot seguit veurem un reportatge que ha fet el nostre company el Sergi a casa seva, se'n recorda, el van gravar fa 2 o 3 dies. Sí, ara veurem. On el Marcel ens explica les seves passions per la música i on s'atreveix a interpretar alguna peça. Que sí? Doncs molt bé, veiem aquest reportatge, no s'ho perdin. Hola Gerard, com estàs? Estem aquí al santuari, diguem, a la casa del senyor Marcel Casanova. Vostè? És vostè, no? Sí. És vostè? Sí. Molt bé, perfecte, m'agrada que sigui així tan efusiu. Una primera pregunta que em ve al cap, com és que té tants pianos per aquí escampats? És el meu, com se diu, el meu hobby. Això és el meu hobby. Però el meu hobby és tocar el piano. Vostè cuida molt els pianos? És a dir, els tracta bé, els neteja, els afina? Sí, jo mateix me'ls afino molt bé, perquè m'agrada afinar-los perquè són com els fills meus. Miri, ara li diré una cosa que encara no li havia dit, em sembla. Com que jo no he tingut fills, els hi he posat uns noms. I aquest es diu Elisabet, i aquest es diu, el veuen? I aquest es diu Cati. Cati? Sí, són les dues filles que m'has agradat tenir. I ara passem a la prova de foc, que clar, vostè aquí molt piano, però jo vull saber com diguem, a la pràctica com ho porta això. Jo toco de tots, però el que toco més són composicions meves. Composicions seves. Anem a... Jo vull mirar això. Són les composicions de Marcel. Sí? No li posa el cognom? No, composicions de Marcel. Només? Sí. Vale. Perfecte, doncs anem a tocar una composició de Marcel. Segui. Com vostè... Ai, sí. Què està fent exactament? No, és que estava massa baix. Vol que li toqui l'última composició que he composat? Encara no l'he presentat en públic. No? No. I com es titula? És un estreno. És un estreno? És el títol, perfecte. Es titula Composicions d'en Marcel. Composicions d'en Marcel. Sí, en realitat és Composicions del Marcel 322, perquè és la 322 que faig. Tots es diuen Composicions de Marcel. I el número què és? Aquest és 322. Clar. Perfecte. Llavors, aquí, amb rigorós directe, tocarà vostè la composició del Marcel número 322. Perfecte, endavant. Aviam. Me la sé, però necessito les partitures. Sí, agafi, clar. És vostè un professional. Ui, compte. No passa res, no. Esperi, no? A vegades s'aguanta. Bueno, això es pot tallar, oi? Ai, no s'aguanta. Talleu això, per favor. Ara, miri. Perfecte. Vostè dirà que és blanca, no? No. Jo, si no tingués el paper aquí davant, no m'inspiro. Exacte. Aquí em sembla que, No, ho dic perquè molta gent m'ha dit, però com és que és blanca? Miri... Sin embargo, allà en tinc algunes que estan amb solfes. Ja tenen... Jo no les entenc. No sé només les blanques. Blanc, però abans hi he estat molt de temps mirant-me'l i estudiant-lo. I ara aquesta última composició, 322, em està molt bé. Puc començar? Sí, quan vulgui. Atenció. Perdó. És que m'he equivocat. No era aquesta, era l'altra. Era del costat. És que a vegades... Vale? És una resposta, Vinga. És el seu fill. Impressionant. No ha acabat? No. No ha acabat. Perdó. No, sí, dura 400 compassos. No, esperi. 400 compassos? No, però no pot ser. És que no tenim temps. És un reportatge així petitet. Home, però així no hauran entès res, vostès. Bueno, però la idea, la seva inspiració ja la captem. No, almenys deixi'm dir l'últim, que és molt d'allò. Aviam. Miri, és una combinació de... Molt impressionant. M'ha arribat al cor, de veritat. Clar, amb l'altra mà. Si no té gràcia. Clar.
Han sigut els primers que ho han sentit. Impressionant, bueno, una estrena mundial. Quan la gravi estaran a la seva disposició. A les tendes? O al Top Manta? No, aquí a casa. I han de venir a buscar-les. Sí, perquè no tinc no sé com se diu, una discogràfica, sí. Molt bé. Bueno, aquí a casa ens dona la direcció i ja venim a buscar-les. Molt bé, molt barates. Perfecte. Això és essencial. I qui me'n compri dues, n'hi regalo una. Ja hem vist una mica el santuari del senyor Marcel Casanova. Segui. Ja està bé així? Sí, perfecte. I ens despedirem amb una composició que ens ha dit que tenia moltes ganes de tocar, que és la cançó de Casablanca. Endavant, Marcel, quan vulgueu i ja... Sí, és que jo, a part de compondre, també faig arreglos de cançons molt conegudes. Perfecte. I una de les que m'ha sortit bé és el Casablanca. Permeti'm que canvi. Sí. Endavant, quan vulgui. Tócamela, Sam. Si a ella se la tocaste, también me la puedes tocar a mí. Vaja, quina versió de Casablanca tan fidel, eh? Bueno, és un arranjament que em va sortir un dia molta bona idea i ha agradat força, i a mi m'encanta. Bueno, si agrada a la gent és el més important.